demostra una absoluta falta de vergonya que Gandia li tire les culpes al PSOE de que no tenim un servei de tren digne a les comarques del nord, quan ni PP ni PSOE s'ha preocupat de les verdaderes necessitats de les nostres comarques i de les verdaderes demandes de la població de les nostres comarques. Molt de AVE, però el que realment necessitem la ciutadania a peu, el que realment necessitem la gent treballadora i la gent que dia a dia es mou en transport públic, són les rodalies dignes. Són un servei de rodalies amb uns horaris que pugues compaginar amb estudis, amb treball o amb visites al metge, i que no t'obligo a perdre tot el dia per anar a l'Hospital General de Castelló conforme els obligue actualment, que no tenim cap tipus de servei digne per a fer els tràmits que dia a dia necessitem la població i la ciutadania.